podran xapar els quipers, però mai mos xaparan la pugle! Una notícia. Señor Pepico Balas? Sí. Mire que es que hem perdut contra els de la Capi, senyor. Me cago. I nos han pegat una paliza a Chupitos de Casalla. Me cague en la mare que ho va valer. Una derrota. La Casalla no. La Casalla no, per favor. La Casalla no. La història que emociona a Steven Spielberg. Avui si me cague la mare que ho va parir. Que tendonen els de Portland. Que el zumbaré un anyès per la sangonera. A veure, silenci tot el món, que el senyor Fermín Polinesio vol dir-nos algo. Antes que res, me cague la mare que vos ha parit. A veure, algú ha furtat la casalla i me toca moltes collons que sols es puga emborratxar el sordo del poble a base de calimocho del Mercadona. ¿Pa qué necesiten casalla? Si l'altre dia te feres una mistadeta i anaves con cagalló per sèquia. Fogona! Sangonera, sentat si no vos pilla. Cap de sèpia pudenta. Tu calla, botarate! Això no m'ho dius a mi del carrer. Jo et dic lo que em rota pel pardal. Calla, que tots sabem que estàs així perquè li cagaves la porta a Vicenteta totes les setmanes. I me caguen tot, ja està bé de blasfemar. Lo que tenim que averiguar és qui collons té la nostra casalla. Què proposa vostè, coronel? Propose anar a una taverna de mala mort i aconseguir una plantilla de borratxos per poder tornar la tranquil·litat a la Ribera. Jo què sé, hauríem de quedar-nos de braus creuats deixant que els de la Capi guanyen a Chupitos de Casalla? Jo crec que no. Tu lo que eres és un borratxo fill de puta. Li diu el mort al degollat. És veritat, visca Simón Garfunkel. Vale, polla. Senyor Wallace, tu que engarrofant-me com una mala bèstia des que tenia 6 anys i com a borratxo empedernit de bodegas puc afirmar que pot comptar en mi per a la búsqueda de la casalla. Me caguen la figa, ta tia. I a què collons estem esperant? Ni puta idea. Bueno, pues entonces... Fuà! Costarà trobar la gent tan borratxa i espentolà com nosaltres. Però... estic segur de que la Ribera ens donarà eixe coratge alcohòlic. Visca la Ribera! I visca la Mare de Déu! Però la de Sales, que les ales no me molen. Això com és? Perquè jo antes de ser borratxo era beato. I conforme ara m'alce, ara m'assente.